Hola, sóc la Belén de la Biblioteca i us vull recomanar aquest llibre, Gent normal, que he llegit aquest estiu i m'ha agradat molt. Gent normal és d'una autora jove, irlandesa, és la Sally Rooney, és la seva segona novel·la i és una novel·la que ha tingut molt d'èxit. La teníem aquí a la biblioteca i és una de les que vaig agafar aquest estiu per llegir. Realment crec que és la que m'he llegit més ràpid perquè enganxa molt. És una història que d'entrada pot semblar una història d'amor normaleta, però és molt més profunda. Tracta molt de les persones, de les nostres relacions, com pot influir una persona amb l'altra, com poden canviar les coses al llarg de la vida, les coses que no diem, aquestes repercussions que tenen, coses que no diem. En fi, els protagonistes són la Marianne i en Connell. Són dos joves, comença la novel·la, que estan a l'institut. Llavors el Connell és un noi molt popular i la Marianne és tot el contrari, és una noia esquerpa, no té amics, i llavors fins i tot hi ha una mica que li fan una mica de bullying perquè és una persona molt, molt poc popular, és l'antítesi d'en Connell. I en canvi, per una circumstància d'aquelles de la vida, que la mare d'en Connell treballa de dona de fer feines a casa de la Marianne, ells comencen a parlar així d'una manera casual i es van adonant que s'entenen molt bé, que les coses que parlen un amb l'altre doncs no les poden parlar amb cap altre. I en Connell insisteix molt de mantenir la relació oculta, secreta, perquè clar, la Marianne no és popular, què diran els altres? Tot i que sembla una cosa molt senzilla, realment parla de coses molt importants i la Sally ho explica molt bé. Després vas veient com va evolucionant, van a la universitat i llavors canvia tot. La popular és la Marianne i en Connell és la persona que no qualla, no troba amics, es troba sol. Doncs això, parla de solitud, de pors, no sé, la vida els uneix, els separa i això és la història. Després la manera com està escrita també és molt àgil, sembla molt senzilla, és senzilla de fet, és d'aquesta senzillesa la que ens atrapa, que no la podem deixar, perquè parla de moltes coses que ens ressonen de nosaltres mateixos. Té un estil que fa salts temporals, és com si veiessis al YouTube una pel·lícula i dius això és passat, vaig a veure què passa més endavant. Doncs fa com salts en el temps, no? Està escrit al llarg de 4 o 5 anys i va fent salts i tu vas avançant amb la història d'aquests dos personatges que quan acaba la novel·la et quedes amb ganes de quedar-te amb ells, o sigui, t'atrapa d'aquesta manera. Jo la recomano perquè és una novel·la que es llegeix molt bé i que té un transfons important. La nostra primera recomanació de la temporada és Somos las hormigas, una novel·la LGBT de ciència-ficció. En aquesta història trobem el Henry, que ara mateix no té molt bona sort a la vida. El seu xicot s'ha suïcidat i no li ha deixat cap nota. Li fan bullying a l'institut i té una família totalment disfuncional. Però el pitjor dels seus problemes és que els aliens l'han abduït i li han explicat que en uns dies la Terra serà totalment destruïda. Tot i així, han escollit el Henry com a representant de la humanitat i li han dit que només ha d'escollir si vol que la Terra continuï girant o simplement deixar que es destrueixi quan arribi el moment. Tot i així, encara que sembli que és una resposta molt fàcil, el Henry es troba amb un dilema molt gran. Val la pena continuar vivint quan tot el que li importava ja no hi és al món? Trobem que aquesta novel·la és molt important i molt necessària, ara com els temps que corren, perquè tracta temes molt delicats però que s'han de continuar parlant, com és el suïcidi, la depressió o el bullying a l'institut. Ens ha encantat aquesta novel·la, és molt impactant i segur que no us deixarà indiferents. La nostra recomanació quant a còmic és Ana de las Tejas Verdes, la novel·la gràfica, una adaptació de l'obra original de Lucy Maud Montgomery. En aquest còmic teniu l'oportunitat de conèixer per primer cop o retrobar-vos de nou amb l'Anne Shirley i descobrir la seva desbordant imaginació i totes les seves primeres aventures a la ciutat de Bon Lia.
Recomanem aquest còmic perquè trobem que és una gran oportunitat per conèixer el clàssic de l'autora Lucy Maud Montgomery. Amb un dibuix molt visual i molt peculiar, podeu trobar una manera molt divertida de saber com era l'Anne Shirley i si us ve de gust després llegir les novel·les originals.